Universitat Vigo y soy licenciada en Bellas Artes. Pues había acabado la carrera y no sabía qué máster hacer, además todos me parecían carísimos los que me interesaban. Entonces, pues dije, pues tengo dinero ahorrado de trabajos esporádicos, pues me voy a Berlín. Creo que aquí hay muchísimo movimiento, hay muchísima riqueza cultural, muy buenas exposiciones, muchos artistas confluyendo, influenciándose, trabajando juntos. En España, en Valencia, no tenía muchas posibilidades a nivel artístico. Oportunidades las que tú te busques, pero desde luego aquí, o sea, hay mucha más oferta, hay muchas más posibilidades de que el artista se le reconozca su trabajo, se le valore, y sí hay un circuito muy grande de galerías, de museos, si las cosas me van bien, si voy viendo que consigo un poco metas que me voy poniendo, pues por lo pronto me quiero quedar aquí. E intentan cambiar la cerradura y desalojar, pero ahí estamos nosotros, donde previamente ha habido ya un contacto y la familia afectada avisa de qué día se va a producir el desalojo, y nosotros pues nos coordinamos, tanto la plataforma de Valencia como las plataformas locales que se quieran sumar a la defensa de esta familia para que no sea desahuciada. Y bueno, intentamos movilizar el mayor número de personas posibles, vecinos del barrio, como te he dicho, gente de la plataforma, activistas del 15M y toda la gente que quiera participar de forma solidaria para paralizar esta situación. En ese momento, si ese día llega la comisión judicial con la policía, intentamos impedir el paso de la comisión judicial, ejerciendo ejerciendo la desobediencia civil para que esto no se produzca. En la mayoría de ocasiones la comisión judicial ve cómo está el asunto, si hay mucha gente aquí defendiendo la vivienda, pues dan media vuelta y se vuelven. Previamente ha habido en muchos casos hay una negociación entre el portavoz de la plataforma aquí de Valencia, hay una conexión directa con los juzgados para saber si se ha paralizado la situación, se ha aplazado. Normalmente suele pasar eso. Esta gent lo que farà és tirar a terra i després van a fer un parc temàtic tipo Walt Disney de comer al Cabanyal, home, d'ixes cases, tornar a fer ixes cases i cobrar l'entrada. Chicos, simplement rehabilitar-les i seria baratíssim. El problema de tirar-ho tot, el problema que n'hi ha és que si rehabilitem, pues donen faena a molta gent del poble. En canvi, si ho tiren tot de colp, pues aquí donen faena. Pues al Florentino y compañía, que vienen así a grandes compañías. Tienes que primero el borde de la estrella con el pincel pequeño, el pincel corto primero el borde. Aixina era el Cabanyal, aixina, els pobles marítims, l'homenatge en tot el món sencer, que vos hagin deixat com una cloaca, sinvergüences. Mira, sí, érem tan pobrets però molt honrats. Sopàvem en la porta del carrer, la tauleta i el barraler del vi, i la llimona. I quan acabàvem el meló. I eren tan feliços que no desitjàvem res, només que estar en casa. I ara venen, mos peguen una pata i mos foten al carrer. No tinc res més que dir.
La Asociación Víctimas del Metro 3 de Julio viene intentándolo durante los últimos 6 años. Y queremos aprovechar un día como hoy para animaros a intentarlo cada uno desde su ámbito. Denunciad todo aquello que sirva para ocultar la verdad, que propicie que las cosas sigan funcionando mal. Por nuestra parte, prometemos seguir aquí hasta que consigamos respuestas. S'enfonsa, mentre que l'agricultura té que tirar al davant perquè les exportacions estan tirant al davant degut a l'agricultura, però no a la indústria que l'han enfonat. Entonces, si el que ens queda és això per sobreviure, i nosaltres vivim d'això directament. La idea de fer una carretera per aquí, això estava en exposició pública, de moment, encara no havien plegat a les al·legacions ni res de tot això, ni a expropiacions. Però posem rotundament que això tira al davant perquè n'hi ha altres alternatives sense fer xes de mal a ningú. Per tant, se tenen que plantejar altres coses que no siga el destruir ni un pam de terra, perquè la terra que tenim ens fa falta per a viure i per a poder respirar i tirar al davant. Com a enginyer de camins i tècnic sí que afirmé clarament que, al meu parer, aquesta variant és innecessària. És a dir, que n'hi ha millores molt més econòmiques i molt més menudes que poden millorar el funcionament i la intensitat de trànsit que n'hi ha ahí jo crec que no justifica el construir una variant. Aproximadament van a destrossar 80 camps o més, per tant n'hi ha més de 80 famílies afectades. El que està comprometent és el nostre futur i el que ens està comprometent és que, òbviament, si perdem la memòria del que som, si ens oblidem que aquesta és la nostra manera i filosofia de viure, no tindrem tampoc un futur. La necessitat imperiosa de que conserve per a nosaltres com a propietaris i com a vostès com a ciutadans. Això que dia la Rita diu, és que València té que mirar al mar. Senyora Rita, i a l'Horta de València també, sobretot respecte per la nostra terra i defensar la nostra terra i els nostres valors des de la consciència, des de l'ànima, perquè nosaltres sense això no som res. Ho necessitem per a viure, per a mantenir les nostres famílies i per a conservar aquest pulmó verd que és de la ciutat de València i dels seus habitants. I no pensar que anem a tirar la toalla, anem a continuar tirant al davant i en totes les seues conseqüències, perquè l'horta és nostra i és de vostès. Moltes gràcies. Pues mira, si també la paella, por lo que hemos visto esta nit, a vos si la pueden menjar. Bueno, a vos si tens un puchero més de la paella, no? No, que yo soy yo la que fa la paella, será mono. Ahora va, contamos con la fasa, ¿vale? Pues mira, primero ponemos el oli, después ponemos la carne y cuando está ya la carne un poco medio sofregida, ponemos la verdura y después ya poco a poco ponemos l'arròs y ya, pues la deixem reposar un poquet. Primer tiene que cuinarse, ¿no? A mi, quan es cuina ja tota, posem l'arròs i la deixem reposar i després ja me la mengem. Es para menjar, ¿no? A ver, si és per menjar, a ver, si la faig jo segur que és per menjar. Vale, pues entonces avant, Bona nit. Bona nit.
tots els historiadors valencians. Som un grup d'estudiants de quart d'Història de la Facultat de Geografia i Història que ens hem unit per fer una revista a la que hem dit Clapir, que se centrarà en història del País Valencià perquè creguem que, tot i ser la història de la nostra terra, és un camp de la història que no està sent cuidat com hauria. Intentem generar una història del País Valencià novedosa, intentant trencar molts mites, intentant buscar una nova manera de fer història. Fer uns articles que intentem que arriben a tota la gent, des d'una persona sense estudis als erudits de la història. Volem que tingui una continuïtat i que més enllà de nosaltres, quan nosaltres deixem aquesta facultat, que vagin sumant-se nous estudiants, noves col·laboracions i així aconseguir crear una dinàmica de publicació de revista i esperem que tingui una perpetuïtat al llarg del temps. El motiu d'escollir la paraula Clapir, el concepte, és per a fer una reivindicació, perquè el Clapir és alçar el crit, com un crit reivindicatiu de la nostra història. La veritat és que no ens esperàvem que tinguera tant d'èxit i ha sigut una acollida a través de mitjans de comunicació important. No ens esperàvem aquesta càlida acollida. La història interessar a la gent interessa i ho perceps, perquè molta gent quan s'assabenta que estàs estudiant història te pregunta qualsevol coseta, me pots explicar, jo per exemple que estic intentant estudiar món ibèric, i quina tribu vivia així, i com es soterraven i tal. Soc valencià, de pura cepa. Mon pare també me diuen tots Pepín. He sido boxeador. ¿Quieres que te diga el futuro? Cuanto más pronto me muera, menos voy a padecer. Tenían que cortar el cuello a todos. Sí, lo que hacía Tila, el que robaba una vez ya no robaba dos, porque cortaba las manos. Porque con menos, en Barcelona se empezó la guerra civil. Cataluña. Se tiene que hacer una piña toda muy buena para combatir a los sinvergüenzas, empezando por parte de la familia del rey. Mira, si estuviera hablando mañana y este año y el que viene estaríamos hablando todavía. Això que diria la Rita, diu, és que València té que mirar-ho més, senyora Rita, i a l'Horta de València també.